Repassam imatges del dia d'avui des del sud de les illes, imatges d'Eivissa, d'un dematí més de tranquil·litat, de monotonia. Ja aquests darrers dies pràcticament repetim cada dia el mateix tipus de temps. 34 graus avui a Eivissa, però gairebé 38 a Sant Joan de Labritja. Temperatures a totes les illes avui molt altes. Molt bon vespre, continuem avançant la setmana i continuem amb el mateix tipus de temps, amb aquesta monotonia d'estiu de ple, amb temperatures molt altes, avui hem tornat a superar els 39 graus, però això es va confirmant que té les hores més que comptades, mos queda demà i mos queda dissabte, però diumenge la cosa inicia un canvi bastant dràstic, especialment pel que fa a la baixada de les temperatures, que ha de tenir continuïtat en vista dilluns, i també pensam que serà un canvi que mos ha de dur qualque tempesta que pot ser forta o molt forta. Ara tot d'una en parlam, perquè diumenge pot ser un dia també important en aquest sentit. Repassam les temperatures del dia d'avui perquè gairebé cada dia repetim els mateixos valors, però això no vol dir que no sigui excepcional. Són temperatures extraordinàriament altes. Fregant els 40, una altra vegada, a Binissalem, fa una bona grapada de dies consecutius que això passa. De Llucmajor també 38 graus, a l'igual que Sencelles. Destaquen també els gairebé 38 que teníem a Sant Joan de Labritja i també se superaven aquests 35 a Menorca, 36, per exemple, en el cas d'Es Mercadal. Demà i dissabte ja vos dic que tampoc canviaran gaire les temperatures. Haurem d'esperar a diumenge per iniciar un descens que serà contundent. Repassam ara algunes fotografies del dia d'avui. Començam amb la sortida del sol, que veiem d'aquesta manera des de Cala Millor. Haureu notat que la mà va molt tranquil·la aquests dies. Tenim una situació marítima molt plàcida i si feu compte de sortir la mà, aprofitau, perquè encara tindrem per davant unes hores també marcades per aquesta placidesa. Qualque tal de Nigul Prim, molt poqueta cosa. Veiem des de la platja d'Estrucadors, perdoneu. Una situació molt tranquil·la també des de la colònia de Sant Pere. Una situació que canviarà poquet aquestes pròximes hores, ja ho veus, des de Cala Galdana també veiem aquest cel bastant destapat. I acabarem el repàs amb aquestes darreres fotografies del capvespre d'avui, amb aquesta darrera des de la colònia de Sant Jordi. Veiem les imatges del Meteosat, perquè avui continuem sense veure grans canvis. Continuem amb la mateixa situació que hem repetit durant aquests darrers dies i pràcticament darreres setmanes. Baixes pressions cap a les Illes Britàniques i molta tranquil·litat a bona part de la meitat sud del continent europeu. Veiem el que ens ofereix el mapa isobàric previst per aquestes pròximes hores, perquè avui ja sí que trobarem canvis significatius respecte a allò que hem repassat darrerament. Mireu aquesta massa d'aire càlid que continua ben instal·lada al voltant de les nostres illes aquestes pròximes hores, però té tendència a despenjar-se tot aquest aire fred, impulsat també per un flux de vent del nord, bastant ben definit. I com veus, aquesta situació s'ha d'accentuar en vista diumenge. Es forma una petita baixa pressió al voltant de les illes quan tot aquest aire fred contacti amb la Mediterrània. Haurem d'estar pendents també en el vent que configura aquesta petita baixa pressió perquè pot explicar bastant el tipus de temps i sobretot la distribució de les precipitacions que tinguem a partir de diumenge a migdia. I si veiem el que tindrem a les capes altes de l'atmosfera, veiem una glopada d'aire fred molt precisament configurada i articulada per anar a cercar just la Mediterrània. Hem de pensar que avui s'han tornat a superar els 31 graus de temperatura superficial de la mà a la boia de la Dragonera. Per tant, el contrast de temperatura que tindrem entre els 16 graus negatius a uns 5.500 metres i aquests 31 graus de la temperatura superficial de la mà genera un contrast molt important. L'atmosfera això ho notarà i s'inestabilitzarà de manera clara. Creixeran tempestes al nostre entorn. Haurem d'intentar resoldre en aquestes pròximes hores on és més probable que això passi. Però tempestes en vista diumenge estan pràcticament assegurades que es formaran. Repassam ara les temperatures que esperam, l'evolució per aquests pròxims dies, perquè notarem la baixada de manera molt dràstica, abrupta, en vista a diumenge. Com veus, demà i dissabte encara mantindrem aquest mateix escenari, a temperatures extraordinàriament altes, clarament per damunt de la mitjana, però a partir de diumenge caim ràpidament, en un sol dia, 10 graus, uns 1.500 metres. Això en superfície ho notarem bastant. I com veus, vista dilluns, fins i tot encara caurem més, 11 graus, uns 1.500 metres. Avui en teníem 23-24. Per tant, serà un canvi notable. L'estiu, de moment, acabarà de manera clara en vista diumenge i dilluns. Però hem de pensar també que l'estiu no sol morir d'una sola tocada.
ja veurem què passa a finals de la setmana que ve. De moment, la previsió que tenim en cartera, en vista en aquestes pròximes hores, indica sol, qualque interval de núvol prim, qualque núvol baix, però vaja, un cel molt semblant al que hem tingut avui. Temperatures estables, vent, que sí que és vera que sembla que s'ha de configurar de manera una miqueta més clara de component sud. No serà tan variable com aquestes darreres hores i ho farà una miqueta més de component sud. Això ho podem notar una miqueta més en el cas d'Eivissa i Formentera. Però, en termes generals, la mà continuarà mostrant un aspecte molt tranquil. Pel que fa a dissabte, tampoc esperam canvis gaire significatius. Tornarem a tenir un dia bastant assolellat, però sí que és vera que en el transcurs del dia de dissabte poden començar a arribar algunes ennigulades, sobretot de tipus mitjà i alt a partir del capvespre, que deixin el cel una miqueta més entrenyinat, però encara sense grans canvis. De fet, dissabte i diumenge seran dies molt contrastats l'un a l'altre i també haurem d'estar pendents d'això. El vent es pot incrementar una miqueta la intensitat en el cas d'Eivissa i Formentera, però encara així tot amb una situació marítima pensant bastant tranquil·la. I diumenge, canvi dràstic. Durant les primeres hores del dia, per ventura que ara mantenim una certa tranquil·litat, però després allò més probable és que es formin tempestes damunt la mar, entre la península i les illes, i hem de veure on és més probable que toquin terra. Ara mateix, amb els mapes que teniu avui capvespre, sembla que les bandes on aquesta intensitat de precipitació i tots els fenòmens severs que puguin venir associats serien més probables cap a la meitat nord de Mallorca i Menorca. Amb els mapes que tenim avui, tot i això, no descartam que també afectin aquestes tempestes a altres punts de les illes. Segurament no serien tempestes que tinguin una gran durada, que descarreguin durant moltes hores seguides, però sí que poden ser tempestes que duguin, com us comentava, fenòmens severs associats, cap de fibló, calabruix, grans intensitats de vent, però que no durin molt. Veurem què és el que passa. Dilluns i dimarts encara podríem mantenir una certa inestabilitat, segurament bastant centrada a la meitat nord de les illes, amb bastant de sol, això sí, a la meitat sud, perquè segurament es configuraria vent del nord-oest i de mestral. Temperatures clarament més baixes, segurament a moltes bandes de les illes, quedarem clarament per davall dels 30 graus, hem de recordar que avui hem arribat a fregar els 40. Per tant, hores interessants pel que fa a la previsió meteorològica, sembla evident, sembla clar, que deixarem ja enrere aquest episodi tan càlid que hem viscut. Diumenge iniciem un altre episodi i veurem si també ve acompanyat d'aquestes tempestes i veurem si toca en terra. D'aquí unes hores, demà, continuarem parlant de tot això. Us deixam amb imatges de glaceres dels Alps. Aquestes darreres setmanes ha fet molta calor també allà i aquestes imatges mostren un exemple. Fins demà. Bona nit.